Recordo que quan era petit, el meu avi em va explicar una història que li havia explicat el seu avi, que al mateix temps li havia explicat el seu avi, que segurament li havia explicat també al seu avi, que potser l'havia escoltada del seu avi o potser se l'havia inventada. Qui ho sap? Ha passat molt de temps des d'aquell dia. Era un 11 de setembre, el dia que me la va explicar. El meu avi i jo caminàvem junts cap a la plaça de la vila. Es veu que era un dia de festa i tota la gent del poble es reunia a la plaça per cantar una cançó. La Diada, en deien d'aquell dia. «Cantarem els segadors», em va dir el meu avi. «És l'himne de Catalunya i després farem un esmorzar de pa amb tomàquet i embotit». Tot passant pel carrer major del poble, em vaig adonar que de tots els balcons hi penjaven unes robes de colors groc i vermell. «Mira, avi», vaig dir, «tota aquesta gent deu haver comprat al mercat aquesta roba. Devia estar d'oferta. La mama, quan troba una oferta de roba, en compra molta d'igual. Tinc 6 calçotets del mateix color». «No, David, no! Això no és una simple roba. Aquesta és la Senyera de Catalunya». «La Senyora de Catalunya?» «No, Senyera». La senyera és un símbol nacional sota el qual tots els catalans ens identifiquem. Oi que tots els seguidors d'un equip de futbol porten la mateixa bandera? Sí. Així els distingeixes els uns dels altres, no? Doncs els països també tenen els seus colors i els colors de la bandera o senyera del nostre país, Catalunya, són el groc i el vermell. Ep, però no et confonguis mai. La Senyera de Catalunya té 4 barres vermelles. I per què en té 4 i no 6? Qui se la va inventar, aquesta senyera, avi? Ui, això no està del tot clar. Però t'ho explicaré com m'ho va explicar el meu avi, que li havia explicat al seu avi, que al mateix temps li havia explicat al seu avi, que segurament li havia explicat també al seu avi, que potser l'havia escoltada del seu avi, o potser se l'havia inventada, qui ho sap? Ha passat molt de temps des d'aquell dia. Mira, fa més de 1.150 anys, el que ara coneixem com Catalunya era un conjunt de comtats governats per comtes, i tots sota les ordres i protecció dels reis de França. Hi havia el comtat d'Empúries, el de Girona, el de Besalú, el d'Urgell i la Cerdanya, Osona, el de Barcelona, tots situats del riu Llobregat cap amunt. Doncs bé, el rei francès Carles el Calb va anomenar comte d'Urgell i de la Cerdanya el seu estimat nebot, Guifré, anomenat també el Pilós. Li deien així perquè es veu que tenia pèl per tot el cos. Era pelut com un os. Era un cavaller, un guerrer. I cada dia s'aixecava ben d'hora per treballar. I ben aviat es va convertir també en comte de Barcelona, Osona i Girona. Els reis de França li havien encomanat la feina de mantenir l'ordre i de no deixar entrar els sarraïns per les seves fronteres del sud. I no només ho va aconseguir, sinó que també va anar conquerint territori més enllà del riu Llobregat, començant a dibuixar el que més endavant seria la nostra Catalunya. Però mentre en Guifré es dedicava a construir Catalunya, el rei francès estava immers en una gran batalla en el seu regne i, coneixedor de la força de l'exèrcit de Guifré el Pilós, li va demanar ajuda. Guifré i el seu exèrcit varen fer via cap a França i diuen que quan varen arribar al camp de batalla, els soldats de Guifré varen lluitar com uns valents i gràcies a ells es va guanyar la guerra. Tots els soldats del rei francès es preguntaven: «I qui són aquests homes que han lluitat tan aferrissadament? No tenen cap senyal als seus escuts, no porten banderes». I era ben cert. Tot i que lluitaven molt bé, no tenien cap senyal que els identifiqués. No tenien escut d'armes. Resulta que enmig de la batalla, en Guifré va patir una ferida.
i s'estava recuperant dins la seva tenda quan va rebre la visita del rei francès i li va dir: Guifré, Guifré, gràcies a vosaltres hem guanyat aquesta batalla. Demana'm el que vulguis que et serà donat. Senyor, l'únic que li demano és que em doni un escut d'armes sota el qual tots els meus soldats i el meu poble es puguin identificar. Aleshores, el rei Carles el Calb va mullar la mà en la sang de les ferides de Guifré el Pilós i va pintar 4 ratlles amb la sang sobre l'escut daurat de Guifré. Aquest serà el vostre escut d'armes, 4 barres vermelles sobre un fons daurat. Que res ni ningú pugui mai fer desaparèixer el vostre poble i la vostra cultura. I així va ser com aquelles 4 ratlles de sang es varen convertir en la nostra bandera. I de moment, tot i que molts ho han intentat, res ni ningú ha pogut fer desaparèixer Catalunya.